Davant les coves prehistòriques de Sant Salvador hi ha una plaça endolada de xiprers. No podem passar per alt aquella plantada de xiprers joves que fa guàrdia permanent a la creu dels artenencs immolats a la guerra de 1936-1939. Uniformats en robes fúnebres, aquests xiprers ballen segons el so i la força de l'oratge, la dansa de la mort, en honor de 14 morts. Ballen rígids, cerimoniosos, sense descompondre's ni un plec del vestit. Aquells xiprers, capses de música negra i desolada, dits que apunten amb insistència cap a l'altre món, atxes d'un funeral que mai no s'acaba, sentinel·les que fan guàrdia perpètua a la creu i li presenten armes. La plaça dels xiprers és un cementeri simbòlic, un veritable lloc sagrat. S'obri davant unes coves prehistòriques enflocades de tapereres. Unes murades del segle XVI fan de respatller aquesta plaça i en revolten un santuari de la Mare de Déu. Per aquí va néixer el poble d'Artà. El temps ha teixit a les murades una heroica ornamentació de figueres de moro, ullastres, llampúdols, fenoll i llapasses, olivardes, metzineres, garrovers, lladoners i palmes.